Vinga, acabo de recollir el paquet de Temu. Hola, manualista. Aquí tinc el paquet de Temu a casa. L'obro. L'he trobat una miqueta obert, O sigui que, a veure com va. L'obro. Ho apartaré una mica cap allà. Bé, és material de tot, val? O sigui, manualitats i d'altres. Començarem per aquest, que em vaig demanar dos, un per mi i l'altre per algú, que el volia també. L'obro. Farà soroll. Bueno, miraré de no editar gaire, si no, no acabo mai. Que mono. Mira, és grandet i maco, per lo que ho vull, per guardar els cables i així, si vas de viatge, el carregador, val? Superxulo, m'agrada molt. I aquest, i en principi n'hi ha d'haver-hi un altre, no. Aquí i aquí, vale, aquest altre. Aquest altre no l'obriré perquè serà el que donaré, que no serà per mi. Molt bé, ja tenim una coseta. Vinga. Després, mira, ja que ha sortit, em vaig agafar uns pantalons curts. Espero que siguin de la meva talla. Són monos, Crec que sí, Mira, no hi ha etiquetes. Crec que sí. Em sembla que sí, que són de la meva talla. M'agraden. Següent. M'he agafat unes capses per la nevera. Espero que també, vale, que vaig medir-ho i tal. Vull dir que ja ho he fet com conscient i així. Però, no sé, aquestes tisores no em van bé. N'he agafat unes altres. Creu que si a vegades, doncs, no... Són unes safates i ho vull per la nevera. Per posar els tomàquets. Pensava que l'arrugat anava per aquí. Veus? És que... Però bueno, ja estarà bé. Per posar els tomàquets, la verdura... I n'he agafat 4. N'hi ha 4. Vaig a provar-ho. Doncs sí que hi cap. Ho he anat a mirar. En va 4. Aniran així un al costat de l'altre. Jo crec que ja hi cabran tots 4 i cabran un al costat de l'altre. Bé. A veure... He vist un sobret també que ha sortit disparat. Que no sé què deu ser. A veure, sorpresa. Jo miro. Vale. Sí. Mira. Guaita. Són per als cables. Per agafar cables, val? Però en vaig agafar uns altres, perquè aquests... Veus? Aquí va el cable per tenir-ho recollit i anar aquí dintre. Vale? Els cables recollits aquí dintre, els cables. Vale? Ho he posat aquí per així anirà més bé. A veure. Vale, he agafat també això per tanques d'aquestes de darrere dels pins, perquè l'altre dia ja em vaig perdre una i m'anirà súper. Vaig a buscar-la. Doncs mira, veus? Se'm va perdre, no sé si al posar-me... Doncs és per... A veure si funciona o no. Mira, doncs sí. I sembla que vagi bastant duret. Va bé.
perquè es perden molt. A veure, més cosetes. Val. Què era? Ai, m'encanten aquestes bosses amb zip. Ah, ja. Vale. Per anar a caminar. I no cal dur tota la motxilla i així. Vaig a buscar la cantimplora. Val, la cantimplora posada aquí, perfecte. És una mica de plasticot tot plegat, però bueno. Ja també. Bueno, però sí, tot és... Llavors aquí va la nansa, la cinta per poder penjar. I aquí, doncs pel mòbil, llavors ja et portes, no sé, el bolso... No, el bolso no, perquè si ja portes el mòbil aquí, o si portes alguna motxilla o així, doncs això ho tens a mà. Tens a mà l'aigua i el mòbil. Està guai. Doncs mira, m'agrada, Me'l volia fer. Amb costura, saps? Però aquí cabrà, no, el mòbil? És aquest amb el que estic gravant. Sí. Guai. Vinga, més cosetes. A veure. Vale. Mira, això és del tema del manualitats, No és de scrapbooking, de un journal, que és per fer aquestes floretes, que no es veu gaire bé. Es veu bé, no? Sí. Vale, mones. Val, més... Ai, quin soroll, oi? Perdó, a veure. Val, això és per la... És un rodet... Oi, espera't. És un rodet per la gel plate. La Gelly Plate. Gel plate. Una que tinc jo casolana. Val? Per passar la pintura. Val? I així és més gran, més ample, fa gairebé 20, per escampar la pintura. Ja... Igual faig més vídeos, no sé si faré més vídeos, però bueno, per si acaso, si tinc ganes, si em funciona tot. I això ho faré per aquí. Aquí més cosetes que deuen ser els altres... Això, altra cosa. Però no, què és? Vale. Sí, és un... No sé si no és això. És una... Oi, és molt petit. Jo no sé si anirà bé. No sé. Per una aixeta. Però veig massa petit, això, jo, Bueno, doncs és igual. Passa res, ja. Ja ho provaré. Però com que no és d'aquí, que és d'una altra casa... Aquí. Més coses. Una altra. Vale. I per què m'he demanat dos? Són iguals? Doncs són iguals. Bueno, doncs què hi farem? Aquest s'ha quedat aquí. Com va? Per aquí, així. Com va? Així? Sí. Bueno, doncs res, apa. Vale, aquí no ho trauré. Aquí ja és el mateix fet que aquest. Sí que ho trenca. Serveix per el mateix. Però en lloc d'així, que és... Bueno, aquest hi ha més... O sigui, pots anar triant. El gruixut. Aquest, doncs, és així. Aquí van els cables, també. Val? Perquè quedin aguantadets. Recollits, vaja. I aquí, què hi haurà aquí? Ja. Que bé. Són... Mira, n'hi ha un que ja té destinatària. Ara explico. Ara explico el que són. Són fundes. Són per posar en els vàters públics.
d'hospitals o de bars o que sigui. Poses, espero que sigui de la mida que deia. Són per posar i poder seure. Pues això. Aquest ja té una destinatària, jo guardaré per dur-li, i aquests, doncs mira, anirem fent. Guardarem a algun lloc, i no està encara, perquè falta això. El que hi ha, jo espero que no hagi caigut res. Són calces. Són de cotó, gairebé 100%, clar, hi ha un 5% d'elastano. I no sé, bueno, això, i n'hi ha dues de blanques, dues d'aquest color, és molt mono aquest color, així com gris, dues negres i dues blaves. Com que són de cotó, a veure com van. Espero que em vagin bé, de mida també. Val, doncs ja està, poso així una mica per fer la foto, per posar-lo, si l'edito, per posar-lo a... Ai, he perdut, aquí. Per posar-lo al principi, els dos aquests, això, s'està tapant, no? Bueno, el troquel, i això, vale. Apa. I doncs ja està. Potser el publicaré, potser no, ja veurem. Val? Tinc altres compres, una de Craftelier i una de Temu, també, que encara no les he publicat. Potser faci aquelles primer. Jo aquesta no miraré de no editar gaire i així ja estarà. Val? Doncs vinga, que vagi bé, fins al proper vídeo. Un petó. Gràcies per ser-hi. Hola, manualistes, altre cop. Aquest vídeo l'afegiré darrere de la compra de Temu que vaig fer ara al setembre. Llavors, ahir vaig anar a comprar unes coses que volia per fer aquest mini tallers que fa en directe la Marta del canal, que ja us ho posaré per qui vagi a la capseta de descripció. Vaig anar a l'Abacus per agafar algun material, vale? Vaig comprar aquest sketchbook, que és així un llibre de bocetos, com es diu, no sé com es diu en català, vale? Que és això, el vaig agafar a l'Abacus, veus, té 80 paginetes o fulls, i després és de 12 per 12. És una mida, 12 per 12, és quadradet i petit. És una mida que ella diu que va bé perquè així no t'abrumes, no t'angoixes en voler omplir tot, i d'aquesta manera, doncs, ho pots fer servir tot el llarg o només una part. I llavors no crea com angoixa de voler omplir i s'acaba aviat. Llavors, doncs, l'he comprat expressament per no fer servir... Veus, les que he fet amb ella, una 4, i el vaig partir en 4 trossos per poder-ho fer, veus, més petitó, amb aquesta mida. Aquesta és una caseta que va fer en directe, també, la Marta. No me'n recordo, està a Instagram, no me'n recordo ara l'adreça, però ja ho dic que us posaré baix. I aquesta de les casetes. És un poble, val? Que ho van fer aquests dies. N'ha de fer més, aquest diumenge, dia 28, en tenim una, a través de Zoom. Llavors això, veus? Però jo la volia de 160, i no hi havia. Bueno, 140. Àcid free, és important això també. No em diguis per què, però és important. I després, doncs, la volia una miqueta més doblet, però ja està. I després, per acompanyar-ho, vaig comprar, uns retoladors que en principi
waterproof in paper. Val? En principi són, ja ho diré, en principi són permanents. Permanents, no es veu, permanent sobre paper. Hi ha diferents gruixos, el 2, el 0,4 i el 0,8. I venia aquest llapis, aquest portamines del 0,5 de regal. Val? Ara provaré a veure si va bé amb l'aigua. Mira, tinc preparada la lletra per fer-la aquest dissabte amb la Marta. Perdó, no me'n recordo, ja ho posaré, Ups, una ploma. Llavors és una M per decorar-la, vale? Amb floretes i així, vale. I he fet altres lletres també. Les he fet jo, ella posa un PDF que es pot descarregar. Dos, que és més petit. Zero, 4. I, ups, és gruixudet el 0,8. Val, i ara m'agradaria provar-ho amb aigua. Vale, en principi aguanta l'aigua, A veure si mullo primer. Clar, no he posat color, però bueno, serveix igual. No, mira, així mullat queda una miqueta, corre una mica, però bueno, mira, sabent-ho, ja està. Doncs ja està, això és el que us volia ensenyar de la compra a l'Abacus amb aquest regalet. Gràcies per arribar fins aquí, manualista. Agraïda també perquè deixis algun comentari, els likes, compartir si vols amb algú que creguis que li pot interessar, i m'acomiado fins al proper vídeo. Gravo això. Gràcies. Amb el meu nom i tot, perquè està obert, ¿vale? Está abierto. Mira, muy abierto.